Aquest any volíem portar un podcast de referència, un podcast que realment fos potent, un podcast que agradés a la gent, un podcast que arrastrés audiència, un podcast amb cares conegudes, amb veus greus, modulades, un podcast de referència. Al final no ha pogut ser, torna a venir la nit més fosca. Què puc dir a la nit més fosca? És un programa que té... Allà em paguen com a confident, aquí què em pagues, si parlo bé? No? No, fan molts calés, aquesta gent. Aquí els veieu morts de gana, però fan molta pasta. I en negre. Bueno, un dia us ho explicaré. Ara no puc perquè actuen. Bé, ens fa molta il·lusió que torni a estar aquí un dels programes de referència a Catalunya. No és broma. Mireu les escoltes que té perquè és una barbaritat. Podcast independent, un podcast que va començar abans que Crims de Carles Porta i un podcast que és La nit més fosca, o sigui, un fort aplaudiment cap a La nit més fosca. La nit més fosca, un viatge per la crònica negra amb Joan Plana, Xavi Gorro i Sergi Trinidad. Avui ens trobem en directe en el nostre estimat públic, que està avui aquí, en el marc incomparable d'aquest espai que és la Càtedra Figueres, dins del marc del millor festival de True Crime de Catalunya i part de l'estranger, que és el Festival Ceba Negra de Figueres. La gent no perdona res. No és broma, eh? O sigui, no està, el guió no surt. És que ni llegint-ho, Un festival en el que hem tingut la sort de ser convidats un any més, i ja en van 4, si no m'equivoco, i que, per tant, per nosaltres ja s'ha convertit, sens dubte, en una data assenyalada cada any en el nostre calendari, en un clàssic, com el dinar de Nadal, com el Carnaval al nostre bonic poble de Figueres o com la nit de sexe, que també és un cop a l'any. Avui aprofitarem l'ocasió... Bueno, que cadascú fa el que pot, Avui aprofitarem l'ocasió per fer un d'aquells casos que teníem pendents de fa molt de temps, una història de perversió i crims ocorreguda al segle XV a França i que va inspirar a un dels contes més pertorbadors mai escrits, que és Barba Blava. L'infame protagonista d'avui, Gilles de Rais, era un noble francès acusat de tot tipus de perversions. Per tant, seieu bé, apagueu els telèfons mòbils i gaudiu del programa. Benvinguts a La nit més fosca. Hauria de sonar la música, però no ha sonat. És que soni la música, si no sona la música no segueixo. Deixa que soni la música. Ja l'he donat. Espera. No, espera. Ara. La nit més Que fosca. som nous. Bones, benvinguts un dia més al programa de Crims i de Crònica Negra, La nit més fosca. Avui, com ja han dit... Perdó, és que no estic acostumat jo a això, aquestes coses modernes. Avui, com ja han dit, parlarem d'un cas que té molta xitxa, d'un senyor que es deia Gilles de Rais. A partir d'ara, per no tenir el risc de tenir una embòlia, li direm Gilles de Rais, que era aquest senyor d'aquí darrere, i era un senyor, ja ho veureu, molt dolent, molt pervers, en fi, era francès. Bueno, això no. Jo encara no he dit res. No, jo dono dades, vull dir, era francès, no puc fer-hi res, jo. No vol dir que estigui relacionat, ni molt menys, I per parlar de la història d'aquest senyor, tenim, com sempre, el nostre historiador, en Joan Plana. No. No tenim en Joan Plana. Clar, avui tenim un problema, que no tenim en Joan Plana. Per tant, que no tenim història habitual. Perquè, ho heu vist a l'entrar, que érem 2, normalment som 3, avui som 2, i clar, si no tenim història habitual, en Sergi no s'ha mirat el cas. Jo no. I jo només he mirat... Jo soc el presentador habitual. Jo només he mirat els grups heavies que hi ha. Per tant, podem fer una cosa. Deixar-ho aquí, i gràcies per venir. Us explico els grups heavies que hi ha que parlen sobre el cas. No, podem saltar-nos aquesta part i tot. Crec que la gent no ha vingut a això. O podem fer una altra cosa, que és trucar a les portes de Troia.
Què dius ara? És que tens solucions per tots? Tinc solució per tots. Per tant, que entrin les portes de Troia, sisplau. Els havies de trucar? Hola, què tal? Has trucat molt ràpid. Sí, És com ben bé com si estigués preparat i ens estigués esperant allà aquest nom. Que no estigui el logo aquí darrere. Ah, goita! I que no ho portem anunciant Bueno, la era una setmana. broma, Sí, perquè que és- ja ho teníem preparat, no tan improvisadors. De fet, sí que ho som bastant d'improvisadors, i de fet aquest noi, l'Albert, de les Portes de Troia, ens ha donat això, que no sé què és, i en diu guió. Nosaltres no estem acostumats a aquestes coses modernes, però la intentaré seguir una mica, aviam si ens en sortim. Bé, Albert, un aplaudiment per l'Albert, de les Portes de Troia. Gràcies. Què tal, com estàs, Albert? Molt bé, molt content de ser aquí, la veritat. Moltes ganes de fer aquesta petita col·laboració. Petita primera col·laboració. Però no, bueno, O última, no ho sé. última. Depèn de com ho facis, no? A veure com va. Tu vens de les Portes de Troia. Què és això de les Portes de Troia? Bueno, les Portes de Troia, abans ho parlàvem, abans de sortir, i tenim la sensació que s'assembla una miqueta a la nit més fosca. No? Abans ho comentàvem i dèiem, clar, és un programa de divulgació, òbviament no és crònica negra, som un programa d'història, som un programa en català, fet també des de la humilitat, 3 amics que s'ajunten, que parlem d'història, i intentem sempre fer-ho amb un to divulgatiu, bromes, no? Música, també les músiques són una part important del nostre programa. Segurament la música que poseu és música, no? De veritat. digueu-li alguna cosa, Pobre jo què sé. Xavi. Bueno, i s'ho busca. Te'n faries creus? Hi ha programes que sí, hi ha programes que no tant. I llavors això, a més ens acostem al programa 500, cosa que també és un orgull per nosaltres, i estem començant a intentar fer algun directe, alguna coseta així. Així que si us crida l'atenció, us agrada la història i us agrada història en català, sereu benvinguts a seguir-nos i escoltar-nos a les plataformes de podcast o en algunes ràdios locals també. Així que moltes gràcies per rebre'm. Jo estic segur que tota la gent que està aquí ja us escolta, ja estan subscrits al vostre podcast, però per aquell despistat que no, doncs ara ja sap qui sou, d'on venim, i segur que tot seguit procediran a subscriure's a les Portes de Troia. Bé, no sense adonar-me'n que hi ha tot de cadires reservades buides, no sé per què, començarem a... Són els polítics que m'han vingut, suposo. Segurament. Començarem amb... Salvador Illa. Havia venit Salvador Illa? No ha vingut? No, no l'he vist. No ha vingut en Salva? Com que és en català. Bueno. Va, Gorro, va, sisplau. Va, sisplau. Va. No, bueno. Teníem pensat demanar una subvenció a la Generalitat, però ja no. Ja no. Va, que m'agradaria tornar l'any que ve. Tu ja escoltes el nostre programa, suposo, ja saps que sempre comencem amb una mica de context històric i qui millor que un programa d'història per fer-nos un bon context històric, que avui suposo que serà important, sobre qui era Gilles de Rais i en fi, d'on surt aquest personatge i quina és la seva història. A veure, Gilles de Rais, o acordem com li direm? Jo li diré Gilles de Rais i tu li dius doncs, com vulguis. I tu, Xavi? Gilles de Rais. Perfecte. Bueno, potser després de Gilles de Rais, però... No ho sabem. Farem el que podem. Pensa, és que l'estiu passat vaig treballar amb francesos, per tant... Hòstia, i estàs aquí encara? I estic aquí encara. Bueno, és És que més, vaig treballar per una empresa francesa. ens acostem perillosament a França. Ja. I jo que vinc més del sud, doncs... Sí. Per tant, si hi ha algun francès o francès a la sala, em disculpo perquè apunyalaré l'idioma constantment durant aquest programa. De fet, potser hauria d'haver preguntat abans, això, abans de començar a faltar. Hi ha algun francès? No, doncs via lliure. A veure, Gilles de Rais va viure, perquè el situeu una miqueta històricament, en Sergi ja ho ha dit a la introducció, és un personatge que va viure la primera meitat del segle XV a França. Ell viu a la zona de Loira, més o menys les seves possessions les podem situar a l'inici de la península de Bretanya, més o menys, i a més viu en un moment històric molt interessant per als historiadors, òbviament, espero que per vosaltres també una miqueta, que és la Guerra dels 100 anys, que és una guerra que no va durar 100 anys, sinó que en va durar 116, sap greu, l'únic que queda millor dir la Guerra dels 100 anys que la Guerra dels 116 anys. Sí. Sempre buscant els noms interessants. A més, Gilles de Rais és un personatge que viu una vida nobiliària perfecta. És el típic personatge que estarà tot el dia anant a la guerra, caçant, fent banquets, vestint-se bé, etc. I a més, ho anirem veient al llarg de tota aquesta
d'aquest programa, que coneixerà Joana d'Arc, que suposo que és un personatge que sí que sona una miqueta més. Seran íntims amics amb Joana d'Arc, però el més interessant, i que penso que per això estem aquí també, és que moltes persones l'han arribat a qualificar un dels primers assassins en sèrie de la història. Tot i que el terme assassí en sèrie crec que és acunyat als anys 60 per l'FBI, una cosa així. Llavors, no sé si podem dir-li assassí en sèrie, però com que hem vingut a jugar i a passar-nos-ho bé, li direm el primer assassí en sèrie de la història, perquè ja veurem que acumula tota una sèrie de crims. Què més dir sobre ell? Clar, veureu que és un personatge bastant terrible. Parlarem de coses com pedofília, parlarem sobre això, assassí en sèrie. Hi ha molts historiadors que quan l'han intentat estudiar diuen clar, és que feia tot això perquè la seva família el tenia abandonat. També hem d'entendre que la concepció que nosaltres tenim ara de família no és la mateixa que hi havia a la França del segle XV. Tenir un nen abandonat a la família era lo normal entre la noblesa francesa del segle XV. A més, també molts historiadors diuen, clar, és que això dels xecs, dels assassins en sèrie... Això ens agrada molt. Això ens agrada molt, sí. Anem preparat. Perfecte. No esperava menys, si no es fan xecs no tenim programa, perquè... Van a la guerra de Corea, no? Aquestes coses. Bueno, la guerra de No, Corea guerra de Corea no, però guerra dels 100 anys sí. Exacte. A més, també hi ha molts historiadors que diuen, clar, és que era homosexual i tenia l'homosexualitat reprimida per l'època, etc. És que en aquella època l'homosexualitat no era una identitat. De fet, si haguéssim de parlar d'homosexuals amb la vista actual a la cort francesa del segle XV, el 90% dels nobles eren homosexuals, en aquest sentit. No parlem d'homosexualitat, parlem en tot cas de sodomia, que és literalment el sexe anal, però ja anirem veient com es desenvolupa tot això. I perquè entengueu molt breument la Guerra dels 100 anys, perquè és un conflicte molt llarg, com podeu comprovar per explicar, és bàsicament una guerra entre el regne de França i el regne d'Anglaterra, en què la dinastia governant Anglaterra s'intenta imposar també en el tron de França i així crear una dinastia en dos continents, a la illa de la Gran Bretanya i també tenir la corona continental que seria el regne de França. És una guerra que s'allarga moltíssim i tota la guerra té lloc en el territori francès i això és molt important perquè entengueu que aquesta gent que va viure aquest assassí en sèrie portava 60 anys de guerra continuada. Això és que deu cansar, no? Home, 60 anys de guerra continuada és una putada. I em cansen 20 anys de Gran Hermano, imagina't... Sí. Imagina anglesos per casa teva durant 60 anys, saquejant, violant, robant, segrestant nens. Bueno, anglesos. Millor que francesos. Jo no he dit això, això ho has dit tu. Has dit que posaríem xecs? Podem posar xecs, si vols, sí. No, hem de posar xecs. Aquest senyor, jo, en aquest paperot que m'has fet arribar i que m'he imprimit, això ja ho pagarà la Setmana Negra, el torn era avui en dia, diu que aquest senyor va néixer en un lloc que es diu la Torre Negra, que això ja, d'entrada, jo crec que ja ens diu molt, perquè néixer a la Torre Negra no pot sortir massa bé. És millor que néixer a Santa Maria de Palautordera, no? Per dir un poble així a l'atzar, Sí, a l'atzar. No ho sé, millor que Badalona, segur que no, però bé, aquest senyor neix a la Torre Negra, del castell de Champtocé, que aquest no hi ha estat, jo he estat en un que es diu el Chenonceau, que està per allà, que té el part del castell està sobre un riu, és molt maco, també la zona aquella, no sé si era seu aquell o no. Crec que no. Sí, perquè si no m'hagués enterat segurament quan hi vaig anar. I bé, d'aquí va néixer aquest senyor, o sigui, qui era la seva família, com va ser la seva infància i quins xecs podem anar posant, que jo els marcaré aquí. A veure, primer de tot, és una persona que és molt privilegiada. Ja ho he dit abans, és una persona que viu com un noble durant tota la seva vida i bàsicament és el que veu a casa. O sigui, a casa seva estan constantment la vida nobiliària baix medieval, banquets, anar de caça, tornejos, guerra, és tota l'estona guerra, menjar, beure, guerra, menjar, beure i sobretot ostentació del poder. Això vol dir també que ell tota la vida serà un privilegiat en la societat de l'antic règim i això vol dir que se li aplicaran unes lleis molt més favorables que qualsevol persona que sigui no privilegiada. Però m'estàs dient que el fet de ser noble te donava privilegis? No, gens. No. Això no pot ser, això no passa. I ara mateix tampoc passa. Tampoc passa gens. Gens. Però que ve d'una família també que, com a antecedents, és interessant veure com al segle anterior havien estat excomunicats per un cas de bigàmia i consanguinitat.
que això ja també apunta maneres, no? No sé si podria ser un xec. Un xec medieval. La bigàmia no sé què és i no havia sortit mai, però la posem com a xec, sí. Què és això, bigàmia? A veure, bigàmia bàsicament és una persona que contreia un segon matrimoni mentre estava casat amb una altra persona. I això en aquella època era terrible. Els valors cristians, etc. Avui també. Almenys, diguem-ne, bigàmia en un paper, perquè bigàmia... Bigàmia matrimonial, no? Perquè segurament hi ha algun bígam, no ho sé. O polígam. O polígam, sí, que està de moda, això. I potser el que ens preocupa una mica més és la consanguinitat, no? Que això simplement vol dir que dues persones que estaven casades doncs compartien sang propera, no? Allò com més cosins, doncs... Més endins. A la família Gilles de Ré els hi agradava, no? Una miqueta. Però això va passar al segle passat. Llavors, els pares de Gilles de Ré eren Gai II de Laval i Marie de Craon, que no són gaire... O sigui, són importants per la seva condició noble, però com us he dit, Gilles de Ré no té gaire relació amb els seus pares. Els seus pares fan les seves coses de noble i deixen el seu fill en mans de professors, etc. I jo, si us sembla, vaig directe a la mort dels pares, que també suposo que és un dels xecs traumàtics per una persona que acabarà sent un assassí en sèrie, i l'any clau és el 1415. El 1415, Gilles de Ré, amb un germà menor, ell té 11 anys i el seu pare mor. No sé si sou fans de Joc de Trons. I tant. Ui, el que no hi és, sí. Jo també. I tu també? Sí. Perfecte. Al final fluix, Al final fluix. Fluixíssim, però el que vaig a dir passa al començament gairebé. Bé. No sé si recordeu un personatge que es diu Robert Baratheon. Sí. Robert Baratheon, te'n recordes com mor, Sergi? Sí, i tant, el punxa un jabalí, no? Exacte, doncs el pare de Gilles de Ré li passa exactament el mateix. L'empuja un jabalí, Sí. l'empeny un jabalí, o sigui, el mata un porc senglar. Correcte, sí. Però el pitjor de tot és que no només el mata, sinó que semblava que la cacera estava anant bé, que havien ferit un porc senglar, el porc senglar fuig, va deixant un rastre cap al mig del bosc, el pare de Gilles de Ré, el senyor Gai II de Laval, baixa del seu cavall, va a buscar el porc senglar seguint el rastre de sang, el veu mig mort i quan el va a rematar, el porc senglar s'aixeca, li salta a sobre i li obre el ventre. Els altres nobles que anaven a la caça se'l troben mig mort en una mena de barreja entre porc senglar i persona, allà al terra, però encara el pare està viu. El poden portar cap al castell i estarà viu uns dies. I endevineu qui veu l'agonia del seu pare durant tots aquests dies i no separa el seu llit? Gilles de Ré. Per tant, podem dir que aquesta primera mort traumàtica del seu pare serà molt important per al personatge avui. I no us ho perdeu, perquè la mare mor mesos després. De totes maneres, clar, això de bigàmia, consanguinitat i matar animals resulta tremendament actual. Però bé, estem parlant de França... Segle XV. Val. M'ha vingut al cap com... Però la família, més o menys, es tocaven, no? Si es tocaven. Ara veurem si es tocaven. Vull dir, amb el que estaves parlant ara, diguem, aquell senyor... Jo no has parlat de ningú, jo he dit que em recordava alguna cosa. Tu arribes a les teves conclusions. No, jo no m'estic posant en aquest fregat. No, jo tampoc. La mare mor mesos després, dius? De què? De la mort del pare. O sigui, mor el pare, han apunyalat per als ullals d'un porc senglar i mesos després mor la mare, però no sabem exactament de pena. Bueno, com que en aquest cas era la dona de la família, doncs tenim menys informació, per desgràcia, òbviament, tenim molta menys informació de la seva mort. Si no recordo malament, i sense ànim de fer spoilers, a Robert Baratheon de l'Anell més fosca, no? De Juego de Tronos. Te l'estàs copiant, Sí. Ara, no sé, és que tu... Sí. Bueno. El maten, és a dir, l'emborratxen o li fiquen alguna cosa precisament perquè es despisti i el matin. Sabem si aquí va passar alguna cosa semblant o és una coincidència? No en tenim ni idea. També és molt difícil a través de les fonts descobrir aquestes coses, però bueno, si vols podem fer veure que sí. Sí, perquè dona més joc. Dona joc. Llavors aquest nano i el seu germà petit, en Gilles de Ré i el germà petit, que no en sabem el nom, per tant intueixo que no deu ser massa important en la història, es queden, suposo que al càrrec dels avis, potser, o de... Sí, de fet, recordem, Gilles de Ré té 11 anys en aquell moment, vull dir que és un nen preadolescent, com un alumne de sisè de primària, primer ESO, més o menys. Es queda al càrrec d'un personatge molt important que serà Jean de Craon, que és l'avi matern,
que l'avi matern ja estava lluitant per la tutela dels seus nets perquè és un personatge totalment maquiavèlic. És un personatge que el que vol és controlar les propietats de Gilles de Retz, perquè eren de l'altíssima noblesa, posseïen molts castells, moltes terres, molts boscos, etc. Llavors, l'avi converteix a Gilles de Retz en el seu principal hereu, perquè el seu fill havia mort en una batalla de la Guerra dels 100 anys, però fixeu-vos en que a les confessions, perquè, clar, tot aquest cas de Gilles de Retz el coneixem, spoiler, perquè serà jutjat i tenim els registres escrits dels judicis i tenim les confessions de Gilles de Retz, que estaria molt bé que les llegíssim al final si tenim temps. Però ell a les confessions diu que el seu avi, ell em va ensenyar a veure i a disfrutar des de nen de petites crueltats. Imagineu-vos quin tipus d'avi eren, no? I veurem que també farà una miqueta de les seves. El faran de les seves junts, no? Com un equip net-avi, bastant interessant. No era l'àvia adorable de la vora del foc. No, de fet al contrari. I ell és el que s'encarrega d'educar-lo d'alguna manera i d'ensenyar-li, no sé si voluntàriament o no, petites perversions que acabarien duent en un primer crim. Com va ser tot això, aviam? A veure, ens hem d'imaginar que l'educació de la noblesa francesa, la noblesa en general europea del segle XV, al contrari del que tendim a imaginar-nos actualment, estaven molt educats. O sigui, tenien molts preceptors, llegien moltíssim i estudiaven molt. Què estudiaven? Doncs llegien els clàssics, estudiaven, òbviament, l'art de les armes, l'art de cavalcar, l'art de la guerra, etc. Ell, concretament, o sigui, una de les curiositats, una miqueta que puc extreure de la seva vida, és que va llegir un llibre que es diu La vida dels 12 Cèsars, de Suetoni, que, com us podeu imaginar, tracta de la vida de 12 Cèsars. De quins Cèsars parla? Doncs, per exemple, Tiberi, Calígula, Neró, que són el trio la dels Cèsars. Tots tenen un programa, Teniu programa? No, tots tindrien un programa, vull dir. Home, Calígula era un psicòpata, però... Per això. Bueno, i Neró, què explicar? Sí. Jo també trencar una llança a favor seu, i és que sí que ens els han pintat fatal les fonts, però també perquè hi havia certs interessos senatorials. Però no passa res, vull dir, això ja... Si feu algun capítol... Intentarem, sí. Ja trucarem, doncs. Ja trucarem per parlar de Calígula, aviam si desmitifiques el personatge i te carregues la pel·lícula porno aquella que van fer... No rigueu, si l'heu vist, jo no l'he vist, me l'han explicat. Clar, un amic meu me l'ha explicat, no? Però hi ha una pel·lícula de Calígula que, en fi, no sé per què no té Oscars aquella pel·lícula. Allò del cavall, no? Sí, bueno, i la nata, Bueno, m'ho han explicat, ja et dic que m'han explicat. Sí. Bueno, però no hem vingut aquí a parlar de Calígula, hem vingut a parlar de Gilles de Retz. Com? Gilles de Retz. Va fer el seu primer crim bastant jovenet, no? Que encara no tenia ni pèls a la barba i ja... I ja va començar, sí. De fet, ell, el primer crim el comet als 14 anys. Als 14 anys, a les dinasties nobiliàries franceses, els homes que vivien una vida noble i ja arribaven als 14 anys, podien tenir la dignitat de cavaller. Això no vol dir que poguessin administrar les propietats ni les riqueses, simplement que els donaven una armadura, un cavall i una arma. Llavors el seu avi li regala una armadura blanca, molt bonica i tota la pesca. I ell què volia fer? Òbviament, estrenar l'armadura. I agafa l'armadura, se la posa, agafa l'espasa que li han regalat i comença a batre's en duel amb un maniquí. Amb un típic maniquí amb un pal al voltant i una samarreta, perquè sembli una persona humana. Què passa? Que passen els minuts i s'avorreix, diu, hòstia, això és molt avorrit. Què farà? No en contesta, no? Exacte, no? Hem vingut aquí o sigui, vull estrenar-ho bé, això. Gilles de Retz diu, anem a fer-ho una mica més emocionant. I com que ell, des de la seva condició noble, tenia servents en un dels seus castells, agafarà un d'aquests servents, el fill d'un dels servents, t'està emocionant. No, és que se m'ha acabat el cafè i veig que m'ha ficat una tassa de cafè sense cafè dintre. És de trezzo. És perquè la compreu després. Ja, però si no hi ve el cafè dintre, ja m'explicaràs. Bueno, és igual, són els meus problemes. Això s'ha de dir que quan fem el podcast ho tallem. Això passa, quan fem el podcast. Quina pena, no tira coses. Sí, tira coses i diu coses que no toquen i llavors ho traiem, però avui no es pot, per tant... Ara sabeu el que és la intra més fosca. Bé, això. I el tio s'esbatussa amb un maniquí, no li agrada... I va buscar el fill d'un servent. I li diu, escolta, vens a jugar amb mi? I l'altre li diu, no et puc dir que no, perquè sóc el teu servent. Llavors, què farà? Li donarà un ganivet, típic ganivet de cuina, baix medieval, del segle XV,
I sí, i comença Gilles de Ré amb la seva armadura blanca i una espasa, i el servent, vestit de servent i amb un ganivet. I no, sí, juguem, i juguem a espases, com potser molts d'aquí heu jugat a espases de petits. I res, comencen a jugar a espases i tot va molt bé, es veu que al començament s'ho estan passant molt bé, fins que, sorpresa, l'espasa de Gilles de Ré acaba travessant el coll del servent. Sense voler, no? Sense voler, sense males intencions, però perquè us feu una idea dels privilegis que tenia la noblesa en aquell moment, simplement el que va fer l'avi va ser pagar una compensació econòmica als pares d'aquesta pobra criatura i es va acabar aquí el tema. Però ja tenim el primer crim. Sí, però segueixo insistint en el fet de bigàmia, consanguinitat, matar animals i matar joves de forma aparentment accidental. Segueix recordant altres coses, però tampoc no vull entrar més. Sí, de tots els paral·lelismes, aquest no me l'esperava. Jo tampoc, però mira... Està bé. Hi ha gent que està per menys a la presó, eh? Hi ha gent que per menys... Sí, i vés a saber si nosaltres... I acabarem també, si seguim per aquest camí. Però bé, estem a Figueres, aquí no arriben certs poders, no arriben aquí. No. I això que perquè el costat mantenir tancat en un gran personatge de la història, també. Bueno, fa un moment acaben de sortir un mosso, un guàrdia civil i un policia. Ja han sortit, no? Cap problema. Però aquests jo ja els conec, jo ja treballo per aquí, jo ja els conec. També, a part de ser precoç a l'hora de matar, també és precoç a l'hora de casar-se, aquest senyor. Bueno, com tothom en aquella època. Vull dir que és totalment normal que els matrimonis es celebren quan l'home té 13, 14, 15, 16 anys i la dona, doncs, uns quants menys. Però sense tocar-se, no? Bueno, la nit de... No, a veure, el sexe també hi havia molt sexe a l'edat mitjana, l'únic que ens han volgut transmetre una imatge molt puritana, no? Una miqueta. No sé quines pel·lis has vist tu, eh? No. Però jo no veig l'edat mitjana com a puritana. Però bé, es casa aquest senyor, doncs, amb una bona dona? Sí, de fet hi ha 3 intents, per dir-ho d'alguna manera. Òbviament, el ser noble és el seu avi el que li busca un matrimoni de conveniència, com ens podem imaginar tots i totes, i el primer intent no funciona, perquè bàsicament, recordo que la família de Gilles de Ré és una de les més poderoses de França d'aquell moment, i es vol casar, o sigui, l'avi la vol casar amb una altra família poderosíssima de França. Curiositat, ell tenia 16 anys i ella 4. Però aquest no és el problema. Vull dir, això... no, què va? Això, en aquell moment, no era un problema. El problema és que si els patrimonis familiars d'aquelles dues famílies s'haguessin ajuntat, haguessin fet ombra al patrimoni familiar del propi rei de França. No, això per aquí sí que no, eh? Exacte. Llavors, el Parlament de París diu no us podeu casar. Segon intent, un altre noble, d'alta cuna, bla, bla, bla. No funciona, però bàsicament perquè mesos abans del matrimoni ella mor en estranyes circumstàncies. Que hi ha historiadors que li han atribuït el crim a Gilles de Ré, però no sabem exactament res d'això. Per tant, podem estirar per passar-nos-ho bé, però no sabem gaire cosa. No som el que no ha sortit d'aquí. Aquí tot està ben documentat, eh? Sí. No ens inventem res. Catherine de Thouars serà la candidata final. El 1420 es casen i, curiositat, eren cosins llunyans. O sigui, això de la consanguinitat continuava una miqueta arrelat en la família. Com funciona aquest matrimoni? L'avi ho proposa als pares de Catherine, els pares li diuen ni de conya, i llavors l'avi i el net decideixen anar al castell on viu Catherine i segrestar-la. Se l'emporten al seu castell i la posen en una presó i diuen, molt bé, no l'alliberarem fins que vosaltres accediu al matrimoni. I de fet, arriben a contractar un sacerdot, el subornen perquè els casi en secret. I us podeu imaginar, no, això acaba aquí. No acaba aquí. Perquè el que fan els pares és alliberar la filla amb processos legals, etc. I l'avi i el net diuen, això no quedarà així. Se'n van un altre cop al castell de la família i segresten a la mare de Catherine. Segresten a la mare de Catherine per tenir arguments més convincents pel matrimoni i l'amenacen dient-li literalment això, si no consenteixes al matrimoni, et posarem dins un sac i t'ofegarem en el loire com si fossis un gat. Vull dir que els arguments... És tot tan extraordinàriament romàntic. És fantàstic. Els arguments són convincents. Llavors, el que hem d'entendre és que al final s'acaben casant, d'acord? I tot això ja arriba fins a la Guerra dels 100 anys i l'aparició d'un personatge tan famós com, per exemple, Joana d'Arc. Jeanne d'Arc?
Què? Jeanne d'Arc. Joana d'Arc. Ah, vaja. Aquí Pensava que fem el era programa Jeanne en català. d'Arc. Perdó. I en català és Joana Això és una broma dels Simpsons, que ningú ha entès a part de jo i algú que ha vist els Simpsons, que el tinc allà davant perquè ho hem pactat abans. Però bueno, No, és que no veig ningú, Hi ha gent? Algú hi ha, algú hi ha. No, clar, és que amb el focus no veig ningú. Els xistes després, en tot cas, Acudits. la teva secció, A la els secció- acudits a la secció que després ens d'acudits. diuen que no parlem bé català i tenim aquí la nostra filòloga de confiança per allà. Ah, també hi és? Sí. Home, ja... Bueno, jo l'he vist abans que anava a dinar, no sé si ha tornat. Ah, poder no ha tornat. Ah, està Ah, aquí. veus? Val. O no us abandonarà. No, bueno, No, perquè si no, és que si no, no sé què venim a fer aquí. pensa que avui li vam recomanar una pel·li, avui va veure la pel·li que li vam recomanar, Avui va a veure la pel·li? La pel·li que li vam recomanar amb els seus sogres. Quina Ah, ja ens ho explicarà després. Noche de això. bodas. Ja ens ho explicarà després. Bé, coneix a Joana d'Arc, personatge també molt conegut i que a França té una espècie de fetitxe amb ella. I com es gesta aquesta amistat amb Joana d'Arc? Perquè d'entrada, Joana d'Arc i Gil de Res, No tenen res. a veure, res, no acabo de veure, però bé. Clar, Joana d'Arc representa la puresa, blanca, no sé què, i Gilles de Ré veiem que és un personatge bastant tenebrós. Bueno, en aquest moment encara poder no. Bueno, en aquest moment encara s'està coent la cosa. Gilles de Ré viu un ascens meteòric a les files de l'exèrcit francès, és nombrat mariscal, que era un càrrec molt important dins l'exèrcit francès de la Guerra dels 100 anys, i en un moment coneix a Joana d'Arc. I Joana d'Arc, no sé si coneixeu la història, però ella diu que ha viscut un somni que li deia que se li apareix Jesús, o té una revelació divina conforme ha d'alliberar Orleans. Gilles de Ré, quan veu això, s'enganxa automàticament a Joana d'Arc i li fa de protector, d'amic, etc. I junts el que faran serà alliberar Orleans i gràcies a això podran proclamar rei el delfí de França. El trist de tot això és que, òbviament, Joana d'Arc serà, al final, no sé si coneixeu el final tràgic de Joana, que viu aquests esdeveniments històrics a favor dels francesos, però al final és cremada per bruixa. Sí, és cremada per als anglesos, però també amb el consentiment, una miqueta el consentiment dels francesos, que això també és una mica controvertit. Això passa el 1431, i el mateix any de la mort de Joana d'Arc, Gilles de Ré també decideix abandonar la Guerra dels 100 anys i tornar-se'n en el seu castell. I veurem que això també és rellevant per la seva història. Perquè en ell no el cremen, no? Encara no. Perquè si l'haguessin cremat no tindríem tota l'etapa que tenim aquí, que és el que que venim a fer. Exacte. Perquè a partir d'aquí, a partir del 1432, en aquest guió que m'has ofert, hi posa títol: Època de criminalitat. Per tant, fins ara res. Fins ara res. Ara ve lo divertit. A part dels crims de guerra que ha comès durant la Guerra dels 100 anys, això, però això. com que és al mig de la guerra no ho comptarem. Això ja forma part del joc. Exacte. Si no, no t'hi fiquis. Ja saps el que va passar. Però aquí sí que ja el que comença a fer ja és quan ja els menors d'edat ja poden abandonar la sala, no? Sobretot els menors d'edat, perquè... Va, però si han vingut aquí també és perquè saben que es trobarien, no? No ho sé. Bueno, n'hi ha per començar, no, és que no veig. No, crec que tots són adults. Bé, perfecte, doncs ja podem començar. Som-hi, fot-li. Som-hi. A veure, 1431 mor Joana d'Arc, però és que el 1432 mor el seu avi. Sí, l'avi, aquell que havia anat amb ella a segrestar la seva dona, etc. L'avi maquiavèlic. Exacte, l'avi maquiavèlic, no? I sembla que aquestes dues morts, són el que encén la guspira que encén el monstre en el que es convertirà aquest personatge de qui era. Aquí el ni més fos que ni tinguem xispa. Xispa, doncs La xispa. La xispa que encén aquest monstre sàdic i tenebrós. Això farà que unes nits després de la mort del seu avi, ell ja mati la seva primera víctima en un monestir. També un lloc perfecte per matar la seva primera víctima, que la víctima era un nen de 15 anys. Bueno, de fet és la segona, no? La segona, és veritat, sí. La primera de l'època de criminalitat. Exacte. I mata un nen en un monestir. Per començar, qui fa un nen en un monestir? De fet, el nen no hi era al monestir. El nen no estava al monestir. No, de fet, és Gilles de Ré qui l'enganya per anar al monestir, on ell té una habitació reservada. I allà, rebrà un paquet... O sigui, un monestir amb una habitació reservada per nens. No, per Gilles de Ré. Ah, per exemple. Per un noble. Val. En el qual hi porta nens. Que segur que també hi havia una habitació reservada per nens. Segur. Llavors, ell té una habitació reservada en un monestir i en allà hi porta un nen que se'l troba pel carrer i diu: nen, vine aquí al monestir, que ens ho passarem molt bé. Sí, però és que veureu que el modus operandi de Gilles de Ré és més o menys aquest, no? Anar pels carrers buscant nens i se'ls emporten en llocs com monestirs, castells... ja ho explicarem una miqueta més. Bàsicament, les seves víctimes, després parlarem una miqueta de xifres, però són sobretot nens i joves d'entre 7 i 20 anys. També hi ha alguna noia, però
cal tenir en compte, Gilles de Ré, quan comet un crim, a part d'assassinar i torturar, també viola, però en cap moment a les noies mai hi ha una penetració vaginal, sinó que sempre és sexe anal, d'acord? I a vegades ho fa un cop estan morts i a vegades ho fa quan estan vius. Ja anirem veient que això és bastant terrible. On ho feia tot això? Doncs el que fa un moment deia en Sergi, tot això ho feien les seves guarides, posseïa molts castells, i aquests castells són perfectes per tenir-hi una masmorra, una cambra dels horrors, entre moltes cometes, passadissos laberíntics subterranis, etc. I en aquests castells és on duia a terme tot això. És un ambient perfecte, també molt romanticista, amb la boira, les tenebres de la nit, etc. O sigui, clar, tu veig que estàs contenint-te, però aquí pots parlar clarament, perquè aquí veig que ell sodomitzava, estrangulava i decapitava, pots dir-ho, eh? Sí, d'aquí un moment la gent que ve aquí ja sap el que ve. Intentarem reconstruir pas per pas el que feia, si la gent ho permet. Bueno, i si no ho permet, suposo que no ho farem, perquè en Sergi m'està donant permís, per tant... No, però ja els agrada, jo crec. No fer-ho, espero que no. Bueno, clar, escoltar-ho. Doncs, aviam, entrem al tall. Som-hi. Ell segrestava les víctimes una miqueta d'aquesta manera. Anava pels pobles i seleccionava els caps més vells. Ell diu, els caps més vells, els nens més macos, són els que m'emporto al meu castell. I no només ell, sinó que també tenia còmplices. A sobre feia un càsting, el tio. Sí, més o menys. Però és que el pitjor de tot és que a vegades inclús comprava els nens a les famílies dels pobles i deia, sí, que vingui, jo et pago uns diners, que es quedi amb mi i em farà patge. Llavors, com funcionava més o menys un crim dels de Gilles de Ré? Primer de tot, havia d'obtenir, òbviament, les víctimes. Hem d'entendre que els crims a vegades són individuals, és a dir, que els practica ell, però a vegades s'hi afegeixen altres persones. I més o menys el primer que fa és, primer els lliga les mans, les penja pel coll de les parets, i mentre aquesta víctima està penjada i s'està ofegant, la va acariciant. Quan aquesta criatura ja gairebé està morta, ja gairebé està ofegada, la baixa, la despenja de la corda, l'acaricia i la tranquil·litza en la mesura del possible. Jurava, ell els hi feia entendre que només era un joc, que estaven jugant i que era una simulació, etc. I un cop aquesta víctima s'havia tranquil·litzat una miqueta, tornaven les tortures. De fet, aquestes tortures s'allargaven fins la mort de les víctimes i els historiadors diuen que el moment d'excitació màxima era el moment aquell en què la vida abandona el cos de la persona. I hi ha una cita gairebé textual que diu això, i ara agafeu-vos fort, s'asseia sobre els nens martiritzats mentre estaven morts o mentre estaven morint, es masturbava i ejaculava sobre els seus ventres. S'excitava veient la mort en acció, el moment en què la vida s'esvaeix. Vull dir que, Déu-n'hi-do, el monstre del que estem parlant. Tot això ho feia en unes guarides que tenia ell i que eren autèntics. Ja els tenia preparats una mica com un altre personatge també que havíem tractat en el programa, que era H. Holmes, que tenia un hotel dels horrors. Ell tenia també els seus castells dels horrors, amb tot de cambres preparades, amb això. Per aquí, esclar, és que tot és en francès. Tu foges aquests castells que tenia, amb aquests corredors i galeries que deies, no? I feia, és que m'agrada molt aquest punt que has ficat, orgies sanguinàries, perquè convidava amics, no, també? Sí, és el que deia, que a vegades ho fa sol i a vegades ho fa acompanyat. I hi ha violacions, hi ha decapitacions, hi ha tortures i no necessàriament en aquest ordre. O sigui que ho anava combinant. Jo penso que, com que no tenim massa temps... Sí que tenim temps. Qui ve després, el senyor de los crímenes? No, ve amb Bruno Pérez, que està per aquí. Pensa que et pots hackejar el mòbil. No, llavors no. No. Bé, doncs llavors anem accelerant. Què en fèiem els cadàvers? Perquè, esclar, tot això, no sé quantes víctimes, no sé si us has arribat a dir, quantes víctimes se li calculen i, esclar, tot això has d'anar ficant els cadàvers en algun lloc, no? Sí, de fet, ja ho avanço, se li calculen més o menys 200 víctimes. Tot nens? Tot nens i nenes, sí. L'únic que, òbviament, estem parlant del segle XV i el nombre exacte de víctimes és impossible de conèixer. Com es desfeia els cadàvers? Doncs amb jornades de treball obligava els seus servents a enterrar-los al voltant dels seus castells, acumulant-los en una mena de fosses sèptiques que tenia dins els castells,
obligant els seus servents, i això tenim una xifra, hi ha un servent, un testimoni que parla de 36 cadàvers que van esquarterar posant sacs i caixes i es van portar ben lluny dels castells i se'n desfeien d'ells, o en una pira on un altre testimoni ens diu que va cremar 80 cadàvers de nens i nenes. Veig el tio amb una patxorra, amb els servents, tu, enterra'm aquest cadàver. Això sí que no ho havíem vist mai en cap programa de la nit més fosca, eh? Sí. Tenir el servent d'enterrar cadàvers de les teves perversitats, això no ho havíem vist. I que no et passi res. I que no, Clar. Bueno, és la immunitat dels nobles. És que precisament aquella persona que està enterrant el cadàver sap el que li pot passar si diu alguna cosa. Pot trucar un altre servent, enterra'm aquest servent. I així anar fent. Bé, llavors tinc un apartat aquí que es diu ruïna econòmica, això m'agrada perquè a mi que els dolents acabin malament. Ruïna econòmica, fins aquí està molt bé, però llavors diu alquímia i nigromància, que això me sona a jocs d'aquests de la Play. La nigromància, sempre hi ha el que fa de nigromante i d'això. Aviam, què és tot això? A veure, tot això, l'alquímia a l'edat mitjana existia i la nigromància també existia, òbviament tot era fals, no? Però hi havia persones que eren els alquimistes i els nigromants. Hem d'entendre que Gilles de Rais, durant tot aquest procés en el que està cometent centenars o desenes de crims, mentrestant es va arruïnant, perquè gestiona molt malament les seves finances. I quan tu t'estàs arruïnant i vols una manera ràpida de fer-te ric, actualment algú pensaria, criptomonedes, no? O pensaria, una estafa piramidal, etc. Doncs en aquella època el que penses és alquímia, perquè l'alquímia en principi et permetia, o sigui, la investigació de l'alquímia... Hi havia alquimiobros? Sí, exacte, és que de fet és la idea, o sigui, Gilles de Rais en aquell moment es comença a rodejar d'alquimiobros que et prometien que podien tocar un objecte i convertir-lo en or. No, la idea aquesta de la pedra filosofal. Si jo pogués tocar això i convertir un cafè seria genial, no tinc aquesta capacitat. Necessites una cafetera, que té més fàcil que està aquí. O un alquimiobro, la teva vida. O un alquimiobro, sí. No sé si en teníem algun entre el Pau i l'alquimiobro, però bé. I què fèiem aquests alquimiobros? Doncs es rodeja d'alquimistes, converteix aquestes sales profundes dels castells en laboratoris i els va pagant diners i ells, sí, estic a punt de trobar la fórmula per convertir els objectes en or. Ni de conya. Com que tot això no funcionava, va un pas més enllà i intenta invocar el dimoni. Per què vol invocar el dimoni? És que ja a aquestes alçades ja és igual, ja si vols invocar el dimoni. És fantàstic. Llavors, per què el vol invocar? Doncs bàsicament per això, per aconseguir diners, tornar en els seus orígens, quan era ric i vivia bé, etc. Però, òbviament, és una cosa que tampoc funciona. Per tant, el dimoni no dona diners. El dimoni, si no, nosaltres tindríem subvencions. Ja t'he dit, el dimoni no dona diners. Què feu després de gravar el podcast? Nigromàntia. Sí, nigromàntia. Invoca el dimoni perquè li doni diners al dimoni? Sí. Heu sacrificat en Joan? No per falta de ganes, Ja, a vegades. No, pel dimoni tothom sap que el dimoni t'ensenya a tocar instruments amb virtuositat. Amb què? Amb virtuositat. Ho dius per aquell programa que vam fer... Per aquell... Quin? El programa aquell dels suecs, aquells que... No, aquells no eren virtuosos. No estic pillant la broma, llavors. Però no passa res. No la vols explicar, la broma? Quina broma? Després, ell té una secció en el programa de bromes, que després li deixi anar bromes i coses. Però no m'ha quedat temps, no sé, no podem parlar de heavy, ja tindràs temps. Acabo molt ràpid. Aquí tinc tot de coses... Fins que no paguin llegint aquí, fent així, nosaltres anem fent. Aquí tinc tot de coses que me criden l'atenció, que a més, sobretot perquè estan en negreta, jo soc una persona que a mi m'has de posar les coses fàcils. A mi posa'm un negreta. El misteri d'Orleans, que això sona com a cosa misteriosa, i llavors hi ha anècdotes, l'anècdota de la Rivière. Explica'ns tot això. Segur que vols que m'hi posi? Sí. No, però és que si m'hi poso... Sí, endavant. Bàsicament, el misteri d'Orleans és una obra de teatre que ell arriba a finançar, que el que fa és commemorar els actes de Joana d'Arc a l'hora de conquerir i alliberar Orleans de mans angleses. I és una macroproducció que financia ell amb els seus propis diners, la repeteix un cop, un altre, i serà una de les grans causes de la seva ruïna econòmica. Sí, productor teatral, el tio, també. Sí, és que ho té tot. És magnífic, aquest tio. És un dels personatges més complets que hem tingut, Veus, mira. I l'anècdota de la Rivière, què és? De la Rivière... italià, no? Un nigromant italià que treballa al seu servei, és fantàstic perquè... Llavors és la Rivière. La Rivière. Val. És fantàstic perquè li diu, sí, jo t'invoco el dimoni perquè li demanis el que vulguis. L'únic que m'has de deixar és una armadura i una espasa. La Rivière es posa l'armadura i l'espasa i se'n va al mig del bosc i em diu, no, ara et deixa'm sol. I Gilles de Rais se'n va fora del bosc i sent cops, crits, rebombori al mig del bosc i quan torna se'l troba
amb l'armadura magullada, amb l'espasa mig trencada, i tot ell està com ferit. I diu, no, és que ha vingut el dimoni i m'he enfrontat amb ell per demanar-li coses per tu. I li diu, crec que ho puc tornar a fer, però m'hauràs de donar un sac de diners. I no sé si veieu per on van els trets. Le Riviere i Gilles Derais diu, sí, té aquí un sac de diners, no sé què. I Le Riviere ho torna a fer, Gilles Derais es queda fora del bosc, però aquest cop no sent res. Ves que no hagi marxat amb els diners corrents. No, perquè comproveu, no? Les estafes piramidals, vull dir, existien al segle XV, continuen Jo pensava que les existint feia ell, actualment. no que ell fos la víctima. No, És l'estafador piramidal estafat. Sí. I abans d'entrar en el moment en què el detenen i ja explica tots els seus actes i tot això, m'agrada molt destacar el nigromant prelati i, entre parèntesis, el bruixot definitiu. Que com a títol... Bueno, què passa amb el nigromant? Per començar, què és un nigromant? Un nigromant és una persona que es dedicava al contacte amb l'altre món, amb el món dels morts. Per tant, un expert, una mena de bruixot expert en invocar el dimoni, en aquest cas. Però aquest és el bruixot definitiu. Aquest és el definitiu, però perquè li diu a Derais, si vols aconseguir alguna cosa, l'únic que pots fer és donar la teva ànima al dimoni. Però Gilles Derais està disposat a donar-ho tot, menys la seva ànima. I en Prelati li diu, bueno, doncs si no vols donar la teva ànima, el que haurem de fer és oferir un sacrifici d'un innocent. I Gilles Derais diu, cap problema. No sé, ja la vindrà d'aquí. Diu, cap problema, i diu, i res, poca cosa li demana un ull, sang a dojo, una mà i el cor d'un jove, però tot havia d'estar calent. I Gilles Derais diu, Cap problema. Joan Plana té una carnisseria, perquè suposo que podien ser d'animals, no havien de ser de nens ni de persones. Crec que sí que havia... Crec que quan diu innocent es refereix a un nen pur i jove. Val, llavors cap problema per a Gilles Derais, que ell no ho sabia, però jo crec que havia vengut l'ànima al diable als 14 anys ja. Té bastant de pinta. Però bé, l'any 1437, un senyor que es deia John de Molestrois... Molt bé. És que, aviam, vivim a Roses, és quasi França. Jo no ho he dit. Jo ho he dit jo. Que era el bisbe de Nantes, es converteix en una espècie de Carles Porta del moment. Carles Porta, qui no el conegui, és un noi que fa... Està començant ara. Una estrella emergent. I comença una investigació secreta perquè diu, aquest tio, en Gilles Derais, una mica raro, deixa'm investigar. I què passa aquí? Comença a haver-hi rumors, un noble que s'està arruïnant i, a més, també hem d'entendre que se'l comença a investigar precisament perquè s'està arruïnant. Que amb 40 servents enterrant cadàvers és raro que comencessin ara els rumors. De fet, en aquell moment es diu que quan ell el comença a investigar, sabem que més o menys havia comès en un castell 40 víctimes, en un altre castell 40 víctimes... No, però digues el nom dels castells. Machecul, que és a Mèxic, no? Machecul, Champtocé i Tifouche. 40 víctimes, 60 víctimes, 1437. I és quan el comencen a investigar. Però també hem d'entendre, com que estem a la Guerra dels 100 anys, és normal que hi hagi desaparicions de nens i tothom el que feia era culpar els anglesos. No, són els anglesos que fan desaparèixer els nens i ja està. Això, la culpa és de Londres, no? Més o menys. El que passa, però, en aquest moment és que Gilles Derais fa una gran relliscada. I és que durant tot el temps que ell s'està arruïnant, clar, ha de vendre propietats. I en un moment donat ven un dels seus castells preferits. I el ven a una persona que es diu Le Ferron. Le Ferron, suposo? Le Ferron, sí. Que Le Ferron era un sacerdot i fins aquí tot bé. Que sigui un sacerdot que compra un castell, cap problema. Bueno, tot bé fins que comenci a plantar petúnies. El senyor Le Ferron i descobreixi que esclar, quin tio més imbècil. Petúnies o el que sigui. I el tio, clar, suposo que el senyor Le Ferron acaba trobant alguna cosa, no? Doncs no, perquè Le Ferron, a part de sacerdot, era especulador. Perquè al segle XV també hi havia especuladors immobiliaris. Le Ferron el que farà amb aquest castell és vendre'l a un altre noble. I aquest noble, i òbviament el vendrà per un valor superior al que l'havia venut a Gilles Derais. Gilles Derais, òbviament, s'enfada moltíssim, reuneix una colla de 12 soldats armats i entra a una missa, mentre Le Ferron estava fent missa, entra a la missa i el segresten d'estral en mà. Què fa Gilles Derais? El que sap fer Gilles Derais, capturar Le Ferron, el tanca en una presó i diu, d'aquí no et mous fins que em tornis al castell. I una miqueta anirà així. Què passa? Que això ja es comença a complicar, perquè Le Ferron era el germà del tresorer del duc de Bretanya, per tant tenia contactes,
I això ja no passarà per alt. Alliberen a Le Ferron i posen una multa a Gilles Deguet. De camí a pagar la multa, cap a Nantes, la capital del Ducat de Bretanya, de camí a pagar la multa, comet el seu últim crim, el 1440, i aquí ja és quan, al cap d'uns mesos, el segresten. El capturen, el detenen, perquè el bisbe de Nantes ja havia reunit centenars de testimonis, centenars de pàgines, etc. Llavors, ell passarà per un doble procés judicial, un judici civil i un judici religiós. Com a curiositat, es diu que en aquell judici, en aquelles acusacions, es van dir tantes barbaritats que el bisbe va cobrir el crucifix de la sala amb una tela perquè la figura de Jesús no sentís el que deia Gilles Deguet en les seves confessions. Si tinguéssim temps, jo us explicaria una anècdota que va passar a Santa Coloma de Farners. Hòstia. Ja en tindrem de temps. Després, a fora, si voleu, us ho explico. Sobretot que no s'ofengui un Cristo de fusta. Llavors... No, passem ja directe, si voleu. O sigui, al final... Sí, perquè jo he vingut aquí a papar, Pobre Xavi, que m'estic menjant tot el temps. He preparat aquí 8 pàgines. Hòstia, com jo. Gilles Deguet acaba confessant i literalment diu: jo, Gilles Deguet, confesso de tot allò que se m'acusa. La confessió és interessantíssima, però no tenim temps de llegir-la tota, però que sabíeu que al final se'l condemna a morir a la forca i alhora cremat. O sigui, les dues coses alhora. Imagineu-vos la infraestructura, també. O sigui que, sí, literalment. L'únic que es veu que durant els judicis va compadir tant de tot el que havia fet i va resar tant durant el judici que, no se'l cremaria viu i tampoc se'l cremaria del tot. O sigui, un volta i volta. Sí. Però això, o sigui, que et facin volta i volta en aquella època és molt important, perquè et poden enterrar el cos. Ja. Si et cremen del tot, les cendres no es poden enterrar amb un ritual pròpiament cristià, etc. Llavors, simplement tenir en compte això, que aquest és el final de Gilles Deguet. I ell va viure això entre el 1404 i el 1440, veieu que va morir jove, 36 anys, però va cometre totes aquestes atrocitats. I això és més o menys una miqueta la seva vida. M'havia preparat altres coses, però no tenim temps. Sí. La sentència religiosa diu que se'l considera ignominiosament culpable d'heretgia, apostasia i conjuració de dimonis, que els nens no importen, i estem parlant de la sentència religiosa. La sentència civil se'l considera, aquesta és la normal, diguem-ne, se'l considera culpable d'assassinat contra natura de nens d'ambdós sexes, sacrilegi i violació greu de les immunitats eclesiàstiques. Això és un detall perquè tothom ja arribi a les seves pròpies conclusions. Per acabar, sí que m'agradaria, ja que has fet un PowerPoint, aquí... Ja, però és que et queden 2 minuts de programa, Què dius ara? Sí, passa ràpid jo el no temps vull quan es ser gaudeix, pesat, Val, doncs res. Per això, home, que en Xavi té una secció preparada. Ara queda un Era un minut. psicòpata o era un assassí en sèrie? Això sou vosaltres. Això és un joc que s'ha de fer amb la... No, és un joc per tu. Per mi? Vosaltres. Era un psicòpata o un assassí en sèrie? Val. Però una cosa no va lligada amb l'altra, El tio ens ha fet un joc. Pot ser un psicòpata i no ser assassí en sèrie. Sí. Bé, En aquest cas jo crec que eren les dues coses. doncs gràcies, Albert. Ara no te'n vagis, perquè ara aquest noi, que està tot el rato reclamant l'atenció, i que també s'ha preparat alguna cosa, ens va explicar en aquesta secció final de xistes i holgorios, o també anomenat l'apartat cultural, ens va explicar quin llegat cultural ha deixat Gilles de Rais a la història, i jo he començat dient que inspirava el conte de Barbassul, i aquí, en els camerinos, l'Albert m'ha dit que això no és cert i que estic enganyant el públic. Llavors, aviam si podem treure un entrellat de tot això i a veure quines pel·lícules i quins contes i quines cançons i tot ha deixat Gilles de Rais, que suposo que en 5 segles hi ha hagut temps per tot. Sí. No desmentiré el mite, perquè bàsicament el 90% de la producció cultural que hi ha sobre aquest senyor està relacionada amb la llegenda de Barbassul o de Barba Blava. Clar, i si no acabaríem aquí el Clar, programa. si no acabaríem aquí perquè no hi ha res. Seguim mentint al públic, doncs. Jo aniré molt ràpid, perquè com que no m'han deixat temps, jo aniré molt ràpid i només... Em sap greu, Xavi. No passa res, així que et convidem. Ja està curtit amb això, no passa res. Jo us explicaré 4 llibres i tal, però sobretot ens centrarem en els grups de heavy que hi ha al final, que és el que interessa a tothom. Si comencem pels llibres, hi ha un llibre sobre aquest senyor que es diu El mariscal de las tinieblas, la verdadera historia de Barba Azul, un llibre escrit per Juan Antonio Cebrián Zúñiga,
que bàsicament ens explica la història de Gilles de Rais, com va lluitar al costat de Joana d'Arc i com es va acabar convertint en un dels criminals més terribles de la història, com hem explicat fa un moment. Aquest senyor té molta producció literària, sobretot a França. Ell no, eh? Bueno, ell no, però sobre ell, sobre la seva figura, hi ha molta producció literària, dic sobretot francesa, però també hi ha molt de manga i molt d'anime que se centra en la seva figura, sobretot fent-lo passar com aquesta persona que has explicat, que ha explicat l'Albert, d'algú que havia fet un pacte amb el diable, que era una espècie de bruixot o un ésser maligne, que en tot moment, lligat sempre a la figura de Joana d'Arc, ell era o el seu protector o tenia algun tipus de relació amb ell. Per exemple, hi ha 2 mangas, un es diu Kamikaze Katioi, Kaitoi o Kaitou. Però això sona xino. Bé, japonès, però és un manga. I aquí ell apareix lligat a un personatge, el personatge de Joana d'Arc. També apareix lligat en aquest personatge a un altre manga que es diu Drifters. Terreny audiovisual. Hi ha una pel·li de l'any 99 que es diu Juana de Arco, que segurament heu vist, pel·lícula sobre la història de Joana d'Arc, on està dirigida per Luc Benson i Gilles de Rais està interpretat per un actor bastant famós, que és Vincent Cassel, 5,8 a Film Affinity. Bueno, bé, no? Es pot mirar si estàs... Es pot veure. Aquest cap de setmana que plou. Sí. Després, un actor del qual en una estona, un senyor que ve després, que es diu Senyors de los Crímenes, no sé si el coneixeu, us parlarà, perquè jo he vist el PowerPoint i sé que us parlarà, que és Paul Naschy, que s'ha de dir que Paul Naschy és un personatge, un actor molt curiós, i us agraden les pel·lícules molt kitsch, molt friquis, mireu-les perquè sereu un fan d'aquest home. Té 2 pel·lícules que estan basades en el personatge de Gilles de Rais. Una es diu El espanto surge de la tumba, 5 a Film Affinity, i l'altra es diu Latidos de pánico, 5,3 a Film Affinity. Són verdaderes obres d'art. També la pel·lícula d'Aníbal, El origen del mal, apareix el nom de Gilles de Rais, però apareix amb un joc de paraules, perquè l'hospital on està aquest senyor es diu Sant Gilles i la ciutat es diu Reis, per tant fa el joc de paraules. I aquest home també apareix a videojocs. Si us agraden els videojocs, segurament coneixeu un joc que es diu Castlevania i, sobretot, en un concret, que és Legacy of Darkness, hi ha un vampir, que és el dolent, que està basat en el personatge de Gilles de Rais. I anem ràpid, molt ràpidament, acabem amb música, i avui aquí podria estar moltes hores parlant de música. Hi ha un grup de música que es diu Bela Bartok, un grup hongarès, bueno, que no és un grup, és un senyor, diguem, és un compositor de música clàssica, diguem, d'òperes, considerat com el millor compositor hongarès de la història, o com a mínim del segle XX, que va escriure una òpera titulada El castillo de Barbazul. Fins aquí bé. Però clar, ara anem al metal. Hi ha una banda suïssa que no sé si coneixeu, que es diu Celtic Frost, una banda de metal extrem, formada l'any 84 a Zúrich, té una cançó Into the Crypts of Rais, podeu imaginar, parla sobre Gilles de Rais. Una altra banda de metal extrem que a mi m'agrada molt, que són els Cradle of Filth, que són anglesos, van publicar no una cançó, tot un disc sencer que explica les històries d'aquest pàjaro, un disc de l'any 2018 que es diu Goodspeed and the Devil's Thunder. Per tant, aquí podríem triar moltes cançons. També hi ha una banda espanyola de metal extrem que es diu Gilles de Rais. I una banda japonesa que va existir entre 1989 i 1995 que porta el mateix nom. Però avui, Sergi, ja que estàs aquí, el meu objectiu a la vida és fer-lo feliç. De moment no ho estàs aconseguint massa. Però ara ho seré. No em diguis que hi ha una cançó d'Ocas Grasses que parla de Barbazul. No, millor. Ah, millor? Hi ha una cançó... Melody. Hi ha una cançó que es diu Barbazul versus el amor letal, d'una banda argentina molt mítica que es diu Patricio Rey i sus redonditos de ricota. Hombre! No els he escoltat mai, però m'encanta el nom. Ja saps que o sigui, el fet de ser fan és pel nom. Sí. Però avui acabarem amb los redonditos de ricota? Avui acabarem amb Patricio Rey i los redonditos de ricota, que sabeu qui són o no? I tant que ho saben. No? Sí? Patricio, no era Sandro Rey? No, Patricio. Sandro Rey és el mac aquell. Patricio és Patricio. Ah, el nòvio de l'Alaska. No, que és el Mario Vaquerizo. El Sandro Rey no és el nòvio de l'Alaska? No, bueno, no ho sé, no. Sí, em sembla que no. Estic tinguent un crossover aquí de friquis. Molt ràpid. Per qui no sabia que és Patricio Rey i sus redonditos de ricota, és una banda de rock argentí, originàries de La Plata, van estar en actiu des de l'any 1976 a l'any 2001, liderades per un home que segurament coneixereu, que és l'Indio Solari, Carlos Indio Solari. Bàsicament combinen el rock, el punk i la gràcia del grup, que combinava una mica de la cultura popular argentina. S'han convertit en un dels grups més populars a la història argentina. La banda es va separar l'any 2001 i
en l'any 1985, el disc de debut, titulat Gulp, van editar dintre d'aquest disc la cançó amb la que acabarem avui el programa, que... Sí, ja esteu de parlar? No m'escolta mai ningú. Estava mirant les fotos d'en Sandro Rey i ara entenc per què l'he confós amb el nòvio de la cançó es diu Barba Azul versus El amor letal i avui, això, perquè estiguis content, acabem amb Patricio Rey. Tercera vegada en 7 temporades que ho fem. Content no, diguem que no estic trist, però bé. Doncs no tenim temps per preguntar res a ningú i això m'entristeix, però de cap manera, que quasi ens ve buscar i ens treu aquí pels cabells. Doncs bé, gràcies Xavi, gràcies a tots vostès per estar aquí avui, també a la gent que ens estigui escoltant des de casa. Recordin que ens poden seguir a les nostres xarxes socials, a Facebook, Twitter, Instagram, Spotify, YouTube, totes les que hi hagin allà ens hi trobaran i allà poden deixar els seus comentaris o el que vulguin. I res, recordin també que ens poden fer Patreons del programa a través de la plataforma de Patreons, a través d'iVox Premium, i en fi, i que ens poden escoltar a la ràdio, a Ràdio Vilafant, a Ràdio Ona Digital i a Ràdio L'Hospitalet... Voltregà. Les Masies de Voltregà, també. Ara no me'n recordo els horaris perquè no porto la xuleta, però en fi, que la gent que està aquí segur que ja ho sap. Gràcies i recordin que és sempre la nit més fosca. Gràcies. Quin final tan fracàs.